Doncs gràcies per la paciència i benvinguts i benvingudes en aquesta jornada, la remunicipalització de l'aigua imparable, organitzada per Enginyeria Sense Fronteres, Aigües Vida, TNI i EPSU. El motiu que ens trobem avui aquesta tarda aquí és, en principi, com veus, després us presentaré a les persones que intervindran aquesta tarda en aquesta taula. És una mica el motiu d'aquesta jornada és per visibilitzar quin treball s'està fent des del moviment internacional per una justícia de l'aigua, per donar llum i per fer visible altres formes de gestió de l'aigua i altres iniciatives que s'estan portant arreu del món, una per defensar la gestió pública de l'aigua, per defensar també el dret humà a l'aigua i el sanejament i per excloure l'aigua del mercat. De fet, el motiu que Enginyeria Sense Fronteres i Aigües Vida organitzin aquesta jornada és perquè formen part d'aquest moviment. I per què avui aquesta jornada? Doncs perquè en aquests moments aquí teniu una representació també del moviment internacional. De demà fins a divendres es celebra el tercer congrés del GIWOPA, que el GIWOPA és l'aliança d'operadors públics a nivell de Nacions Unides que depèn de l'oficina de Nacions Unides de UN Habitat. Doncs, paral·lelament en aquest congrés internacional, el moviment internacional s'ha trobat a Barcelona, on ara mateix hi ha un debat sobre la remunicipalització i la gestió de l'aigua i per això ens trobem avui aquí aquesta tarda. Per què hem decidit que la remunicipalització sigui el tema d'aquesta jornada? Més enllà de que sigui una aposta política actualment a Catalunya, també cal destacar i s'ha impulsat des de la societat civil i nosaltres hi hem estat darrere, una iniciativa ciutadana europea que es va aprovar fa 2 dies en el Parlament Europeu, en el qual va tenir lloc gràcies a la recollida de signatures, 2 milions de signatures de la població europea, i gràcies a això es va poder tramitar en el Parlament Europeu aquesta iniciativa i es va votar, diríem, a favor fa 2 dies. Gràcies a l'aprovació del Parlament Europeu que insta la Comissió Europea a legislar sobre l'aigua, s'ha aconseguit per part de la societat civil excloure l'aigua de les lleis del mercat, reconèixer el dret humà a l'aigua i el sanejament a les legislacions internes, excloure l'aigua del TTIP i del TISA, de tractats de lliure comerç i transatlàntics, i a més una de les apostes és promoure els PUBs o la gestió pública de l'aigua, els partenariats público-públics entre operadors públics. I per això avui tenim a representants en aquesta taula de la societat civil, de l'administració pública i dels operadors públics perquè puguin posar llum en aquest procés de remunicipalització que s'està donant a casa nostra però també a nivell internacional. Doncs sense més, us presento a les persones que intervindran en aquesta taula. En primer lloc ho farà Cèlia Blauel, que és la tinent d'alcalde de París i la presidenta d'Aigües de París, d'Opagui. Després intervindrà Janet Sant, que és la tinent d'alcalde de Barcelona i responsable de l'àrea de Medi Ambient de l'Ajuntament de Barcelona. Conseqüentment parlarà Luis Babiano, que és el gerent d'EOPAS, que és l'Associació Espanyola d'Operadors Públics d'Aigua i Sanejament. Li seguiran César Guia, portaveu de la taula d'aigua de Terrassa, i per últim tancarà aquesta jornada Moisès Sobirana, portaveu de la plataforma Aigües Vida. Abans de donar-li les paraules, vos volia comentar algunes qüestions més pràctiques. La primera, com heu vist, aquí hi ha una taula d'informació on podeu deixar el vostre correu electrònic, on podeu adquirir camisetes de la plataforma Aigües Vida i, a més,
trobareu allí els exemplars de la presentació del llibre Un futur de l'aigua pública, l'experiència mundial de la remunicipalització, que es presenta avui traduïda al català i que a més inclou un nou capítol escrit precisament per a Moisès Soberana i en Eloi Badia sobre l'experiència de la remunicipalització o l'experiència de gestió de l'aigua a Catalunya. Si voleu, si hi ha algú que es quedi sense cadires, allí hi ha cadires. Si voleu tuitejar, exacte, aquí davant teniu el hashtag, que és #RemuniH2O, i diria que aquestes són totes les qüestions pràctiques que hauria de fer. L'únic que tingueu en compte que Cèlia Blauel parlarà en anglès i hi haurà traducció simultània, així que anirà intervinent i els companys l'aniran traduint. Deixarem 12 minuts per cada intervinent, llevat de na Cèlia, que serà el doble precisament per aquesta última qüestió que us acabo de comentar. Gràcies i benvinguts i benvingudes. Hello, everybody. First, have to apologize that I'm speaking in English. I have really good Spanish friends that would hate me that are saying that my Spanish is really too poor to speak Spanish tonight. And first, I wanted to thank you for your invitation. It's a real pleasure for me to be in Barcelona today, and it's always a real pleasure for me also to share about the Paris experience, about taking back public control on the water management that happened 5 years ago. En este igual. Los dos. Así. No, o sea, a mí lo que me digan, yo traduzco. Bueno, primero agradecer la invitación. Excusarme de no hablar castellano, tengo varios amigos españoles que siempre me dicen que tengo que aprenderlo, que voy a hablar en inglés y vengo a explicar un poco lo que ha sido el proceso de remunicipalización en París que se dio hace 5 años. I'm actually the lucky chairwoman of Eau de Paris since 1 year now. And before telling you about the present of Eau de Paris, I want to talk about the past a little bit. Because the path to the creation to Eau de Paris was very much complicated. You have to know that France is the country where the major multinational of water companies were born. And it's also the country where we created the delegation of public services. So the challenges was big. And also, I think sharing with you is because in Barcelona we have, I guess, the same question and the similarities about the debate that you're having these days. Soy presidenta de Eau de Paris desde hace 1 año, pero antes de hablar de la situación que vivimos ahora, quiero hacer un poco una mirada al pasado de cuál ha sido la historia de la gestión del agua en París. Hay que decir que Francia es el país que ha creado la delegación de servicio público o la concesión y que tiene las 2 grandes multinacionales más grandes. Así que el debate que estáis teniendo aquí ahora en Barcelona es el mismo que tuvimos en el proceso de remunicipalización ahora hace 5 años. So first you have to know that till the years 2000, the water management in Paris was totally fragmented for decades between 3 different companies. We had private companies that were distributing water to the taps and a mixed private public that was producing water. And in the middle of it, you had the city of Paris that actually, after some decades, got really trouble to enforce a proper control on the private company. Antes del año 2000, la gestión del agua en París estaba muy fragmentada. Había 3 operadores en la distribución de agua. Por un lado había una empresa privada que daba agua, una empresa 100% privada. Tenía una empresa mixta que hacía una parte de la gestión y también la ciudad directamente hacía en gestión propia parte de la distribución, aunque cada vez había menos inversión y esto era bastante problemático. And so in the 19th we had a big debate in France that, to sum up, was on 2 main questions. First, it was technical and financial question,
because cities were losing their ability for management. And we had studies that showed that private delegates were overpricing their services by much. We had a lot of a gap between the provision made and the real investment in the network. And we had also a scandalous, I have to say, rise in water price, because like during 15 years we had something like an increase by 180% in the water price for the people in Paris. Así que cuando este debate tuvo lugar, tuvo varios aspectos, pero uno muy importante fue el técnico-financiero. Después de bastantes estudios, llegamos a la conclusión de que las ciudades estaban perdiendo el saber hacer de la gestión del agua, que las empresas delegadas o las concesionarias estaban sobredimensionando la factura, y tuvimos escándalos como, por ejemplo, en 15 años el precio del agua en París aumentó de un 180%. And the second question, which is very much in the heart of all the debates about water, is the question that more and more we were thinking that water cannot be a commercial good and another one, and that we had that idea that it was a common good that needed another way of running it, and also to assure equal access to water. El segundo aspecto del debate, que es muy importante, era sobre la conciencia de que el agua no puede ser considerada como un bien comercial cualquiera. El debate empezó a abrirse una visión en el cual el agua se tenía que gestionar como un bien común y por lo tanto tenía que tener otros mecanismos de gestión que los que tiene un bien comercial producido. And from there began what we call the fight for Paris public water. A fight that I have to say was mainly a political fight on a political level based on political will, but also encouraged by the civil society that played a key role, and that made that in the end the political power faced that economical lobby, and we decided in 2003 to go back to public running. Así que cuando este debate se abrió, lo que se puede decir que empezó la lucha por la recuperación del agua en París, que fue fundamentalmente una lucha política en el cual la sociedad civil puso mucha presión para que en el momento en el que hubo una confrontación entre el poder político y el poder económico que rechazaba esta vuelta a lo público, fue gracias a esta presión que la decisión en el 2003 fue de volver a la gestión directa por parte de París. So towards a long way of 7 years that I won't describe here tonight, Eau de Paris got born in the 1st January of 2010. And to give you a perspective of it, today Eau de Paris, it's 950 women and men that are working every day, so to produce, to transport, to distribute water to 3 million people, and also to 1,200 fountains in the city. We produce 1 million cubic meter a day, and we have an annual turnover of 200 million euros. So Eau de Paris is now the first public-run company in Europe. No voy a entrar en el largo proceso de 1000 historias que se dieron en los 7 años de la decisión en el 2003 a la remunicipalización el 1 de enero del 2010, pero la realidad hoy es que la compañía Eau de Paris tiene 950 hombres y mujeres que trabajan para la empresa. Distribuimos agua para 3 millones de personas y 1.200 fuentes públicas, con 1 millón de metros cúbicos al día, y 2 billones de euros de cifra de negocio general. So we are a big company, that's true, but we are also beyond being a pipe manager. We also are a new kind of company, I believe, because our work obeys to new rules. We have developed strong values that guides our everyday work, and values that are totally inherited from our history. This is about saying water is a common good, transparency in using the money, general interest, and also developing a long-term vision. We don't have contracts that link us with the city. We are here forever, so it makes us see the things quite differently.
Así que somos una empresa grande, una empresa importante, pero no solo somos una empresa de gestión de tubos, tenemos reglas y tenemos valores que guían la gestión diaria de la empresa. En nuestra definición como empresa está el agua como un bien común, una gestión transparente, una gestión integral y sobre todo al no tener contratos renovables cada X tiempo, somos la empresa que gestionará el agua ahora y siempre, tenemos una visión a largo plazo con toda una serie de valores que impregnan nuestra actividad cotidiana. So I'm going to give you 4 concrete examples of what I'm saying. For example, today, 100% of the water bills paid by the people in Paris goes to investment in water management. We don't pay dividends to shareholders, as the chairwoman, I'm not paid, because we wanted all the money to go to the public services. That actually enabled us to lower the water price by 8% in 2010. Another example is that we are very much involved in what I called transparency. So we have now a board of direction that is composed by a representative of the municipalities, but from the majority, but also opponents. But it's also open to people from association, user association, and environmental association that can vote with us the strategy decision of the company. Voy a poner 4 ejemplos concretos de cuál es la aplicación de estos valores en la gestión cotidiana. Desde la remunicipalización, la empresa salió de la bolsa, no se pagan ningún tipo de dividendos. Yo, como presidenta, no recibo ningún tipo de sueldo por presidir el Consejo de Administración y gracias a estos ahorros hemos conseguido desde el 2010 bajar 8% la factura de agua en París. Esto es un tema. El segundo, por ejemplo, en el Consejo de Administración tenemos una representación de la mayoría parlamentaria del Ayuntamiento, también de la oposición, pero también con derecho a voto y a voz. Tenemos asociaciones de consumidores, asociaciones de consumidores, asociaciones relativas a temas medioambientales y otro tipo de asociaciones ciudadanas que participan en el Consejo de Administración. The third example is that we are very much involved in social policy. We wanted to promote the right to water. So Eau de Paris policy is now today 0 cut-off when you have a problem to pay the bill. We also work with social workers, homeless people, also have an international solidarity program. And then, fourth example is that we are addressing environmental issues. We're doing many things, but to give you again a concrete example, we have developed a policy to protect our underground water resources. We are now working with farmers that are like occupying the places we have our sources, that they change the way they are farming to lower the pesticides in the water that comes to the taps. So this is like a program that we are developing, and more for the future we are regarding the question of energy, but also the impact of climate change on the water resources. Otro tema es nuestra política social. Desde la remunicipalización hemos aplicado de una manera efectiva el derecho humano al agua, así que tenemos una política de recortes cero. No se corta a nadie el agua en París porque no pueda pagar. Tenemos varios programas sociales, trabajamos con no me sale en castellano, SDF, ¿cómo se dice? Son los sin techo, gracias. Y tenemos varios programas de solidaridad internacional. También uno de los temas importantes de la nueva política de la empresa es la cuestión medioambiental. Hemos empezado programas de trabajo con agricultores en la periferia, de agricultores en la zona de gestión del agua, para que cambien su modelo de producción agrícola, para reducir el número el tipo y la cantidad de pesticidas, y hemos empezado a trabajar sobre cuál es el efecto del cambio climático en las cuestiones hídricas. O sea, esto es uno de los temas que están cada vez más en nuestra agenda. I'm not saying Eau de Paris is totally perfect, that would be a dream world, but I'm definitely convinced that we are now drawing a new model of what could be a company for water management in the 21st century. And actually we are not the only one in Paris to do so. You know, or you may know that lots of cities now all around the world are going to take back control on their water management.
And for some of us, we are now gathering also in a European network to support all the cities that is called Aqua Publica Europa, that is now supporting all the cities that want to go in that dynamic. Por supuesto, no estoy diciendo que somos la empresa perfecta, pero sí que somos un modelo de cómo tiene que ser una gestión del siglo XXI diferente del agua. Y no somos la única ciudad que está andando este camino, y hemos creado una red europea de ciudades y de compañías que están trabajando en la misma dirección, que se llama Aqua Publica Europea. What I want to say for a conclusion is that now today we all, the public companies, I think we're not afraid anymore to say we're ready to compete also with the private sector. There was a time that we tend to say public are not serious enough, efficient enough to take that kind of management, but this is false, and I think today we are as much technically and financially efficient, and sometimes even more than the private sector. And what is our strength today is that, contrary to the private sector, we are really considering our action in a wider prospect, meaning we are taking into account all the big issue of the 21st century, climate change, scarcity of resources, the need of higher solidarity to organize water management. So, yeah. Así que como conclusión, yo creo que es importante decir claramente que podemos competir con lo privado. Yo creo que durante una época hubo un miedo a decir que éramos capaces, que no era la empresa pública no era seria, no era eficiente. Yo creo que hemos demostrado en la práctica que esto es falso, que somos incluso mejores a nivel técnico, a nivel de eficiencia, y que además nuestra fuerza, en diferencia del privado, es que tenemos una visión global de los problemas que se enfrenta la humanidad. Tenemos una manera de trabajar sobre cómo va a afectar el cambio climático, tener mecanismos de solidaridad que lo privado no puede tener. And that's actually what makes us unique, and I'm really convinced definitely turn to the future, building the new kind of companies. And what I really want to say tonight is that fight for public water is a really important fight for cities, but also for the next generation. Again, I'm very glad to be here with you tonight, and Eau de Paris will be with you if you're going on that way. Así que yo creo que es importante poder empezar a construir este tipo de nuevas empresas, no solo para nosotros, sino también para las generaciones futuras. Así que Eau de Paris hoy está aquí muy contenta de participar en este evento y en estas jornadas, diciendo que si se quiere marchar en esta misma dirección, están dispuestos a ayudar en todo lo que haga falta. Gracias. Si us sembla bé, les reflexions, preguntes les deixem pel final, i ara passo la paraula sense més a Janet Sant, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, perquè també ens explica una mica més l'aposta de l'Ajuntament en aquest procés de remunicipalització i res, que ens conti. Bé, molt bé, en primer lloc jo també volia manifestar que em fa molta il·lusió poder estar aquí avui en aquesta xerrada que organitza Aigües Vida, perquè compartir taula, diguéssim, en París, però també amb els companys de lluita de la plataforma Aigües Vida, també del Lluís, que reivindica de tot el treball també que s'està fent a nivell de l'Estat des de UAPAS. Crec que és important que avui aquí no vinc en nom, com he vingut en altres ocasions, com a Janet Sant, com a activista, com a defensora també del dret humà, sinó que representa el compromís de l'Ajuntament de Barcelona i també de l'àrea metropolitana de Barcelona, dos conquestes que fa un any cap de nosaltres ens esperàvem, que vam lluitar, que hem estat lluitant i que les hem aconseguit. Per tant, jo crec que és molt important que avui aquestes dues administracions, aquests dos governs de la ciutat i de l'àrea metropolitana, estiguem aquí presents expressant tot aquest compromís i també expressant i explicant tots els passos que estem desenvolupant, perquè ho volem fer, com hem dit en moltes ocasions, amb els veïns, amb les veïnes, amb les plataformes, amb tothom amb qui hem anat construint també les reivindicacions i la denúncia. Per tant, em fa molta il·lusió, de debò, poder estar aquí avui.
Jo crec que abans la Lídia ho deia, no? I crec que és un tema que ens hem de repetir. Per fi, a nivell europeu, a nivell de la nostra legislació, s'ha reconegut una cosa que veníem defensant des de feia molt temps, que l'aigua és un dret humà. Més de 2 milions de persones vam exigir, vam signar una proposta, una iniciativa legislativa europea a nivell popular, promoguda per diferents actors, que reconeix i que farà possible que la legislació europea, la directiva de l'aigua, reculli aquest mandat que ha de determinar totes les polítiques que es desenvolupin a nivell dels diferents governs, governs locals, governs nacionals, tots els governs han d'anar dirigides a garantir aquest dret humà. Això és una fita que jo crec que ens hem de felicitar per també la participació que vam tenir des de la plataforma Aigües Vida. Jo vull començar felicitant-nos a tots, però sobretot l'organització que va fer Aigües Vida aquí a Catalunya, aquí a la ciutat, com un actor clau en aquesta reivindicació. I també per la feina de denúncia, de reivindicació que la plataforma ha desenvolupat els darrers anys, a Barcelona, a Catalunya, des del 2010 gairebé, que estan treballant a fons perquè això explica, com deia abans, moltes de les actuacions que nosaltres estem podent posar sobre de la taula ara des de Barcelona i també des de l'àrea metropolitana. Ho deia abans, si l'aigua és un dret humà, se suposa o se pressuposa que les administracions, que els governs locals, que els governs nacionals, que les diferents institucions han de treballar per garantir aquest dret humà. I què és el que s'ha fet fins ara? El MUI segur que després explicarà tot el que ha passat a nivell català, a Matella, n'hem tingut també ocasions per parlar, però què ha passat a Barcelona, què ha passat a l'àrea metropolitana? Doncs nosaltres ja sabíem el 2010, el 2011, el 2012 que hi havia risc, per exemple, de talls de subministrament d'aigua en bona part de les famílies de la nostra ciutat o de l'àrea metropolitana. Concretament, el 2011 sabíem que hi havia risc de 70.000 talls de subministrament en tota l'àrea metropolitana. Ara, efectivament, sabem que se'n van produir 20.000. Ara ho sabem, perquè tenim la informació, no ho hem sapigut durant tot aquest temps, ara ho sabem. Però l'objectiu quin és? Que n'hi hagin pocs, perquè de la denúncia, evidentment, alguns es van poder resoldre, però l'objectiu era que es reduís aquesta xifra de 70.000 sensiblement a 20.000 o que no n'hi hagi cap. Jo crec que la reivindicació és que no n'hi hagi cap, que ni a Barcelona ni a l'àrea metropolitana tinguin cabuda els talls de subministrament. I per tant, complir aquesta premissa, aquesta idea bàsica de que l'aigua és un dret i no una mercaderia i que la seva gestió ha de respondre a aquest principi. I per tant tenim l'objectiu i tenim l'obligació de democratitzar-ne el seu ús per complir amb aquest dret bàsic. Perquè mentre hi hagi algú que pateix la privacitat de no poder accedir a aquest recurs, doncs no estem garantint aquest dret bàsic, com deia. I això és el que estem començant a treballar, perquè lluny d'això, el que ens hem trobat aquests anys és que des del govern anterior de l'àrea metropolitana, concretament dues organitzacions, dos partits polítics, el Partit Socialista i Convergència i Unió, i ho sabeu, amb l'abstenció d'altres, amb la passivitat d'altres forces polítiques com Esquerra Republicana o el Partit Popular, només amb un únic vot contrari en tota aquesta operació, el d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida, el que va fer aquest nou govern, el que va fer el passat govern amb aquests dos partits va ser la creació d'una empresa mixta, una empresa mixta en la que es va regalar la gestió d'aquest dret, d'aquest bé bàsic, d'aquest recurs escàs a una empresa, concretament a una empresa, a Agbar. A més, amb una definició d'aquesta empresa, de la configuració d'aquesta empresa mixta, una empresa mixta és on hi ha una part privada, una part pública, és bastant desigual, es va configurar d'una forma bastant inequitativa. El 15% del control d'aquesta empresa és públic i el 85% és privat. És precisament la gestió d'aquesta, com deia, d'Agbar, a la que se li regala la gestió d'això. Una empresa, a més, que, com ja va dir una sentència l'any 2010, gestionava la ciutat de Barcelona de forma irregular, de forma il·legal, perquè no acreditava la disposició del títol pertinent. Gràcies.
thank you, per subministrar l'aigua a Barcelona i a l'àrea metropolitana. Això ho va acreditar una sentència, com deia, judicial, arran d'un cas concret que es va produir aquí a la ciutat de Barcelona. I davant d'aquesta evidència que hi havia aquesta situació irregular, il·legítima, il·legal de gestió de subministre d'aigua, el que van fer aquests dos partits polítics, Convergència i Unió i el Partit Socialista, doncs va ser arreglar-ho, legalitzar-ho, desenvolupar una proposta que permetés que aquesta empresa pogués garantir, seguís desenvolupant el servei de subministre d'aigua, però sense haver de passar per un concurs públic o per un altre tipus de proposta. Haver posat a debat si calia una empresa privada, si ho podia fer una empresa pública, evidentment no. Van dissenyar tota una operació, van dissenyar tota una actuació que va plantejar que el que va fer és arreglar el negoci d'aquesta empresa. Concretament, es va transferir la titularitat de totes les canonades de la ciutat i de tota l'àrea metropolitana, canonades que vull recordar que des de fa molts anys tothom, la ciutadania, hem pagat a través de tarifa amb els nostres impostos i per tant que eren o haurien d'haver estat reconeguts com a titularitat pública. També es van transferir serveis d'aigua que s'estaven desenvolupant, que s'estaven gestionant de forma pública, com és tot el tema del sanejament en alta. Hi havia una empresa pública que era EMSA, que gestionava tot això i que era clau també en el sanejament en alta i per tant es va transferir també a aquesta empresa, se li va regalar tot això, per això tenim el 15%, gràcies a això tenim el 15%, si no, no en tindríem ni el 15%, diguéssim, tindríem el 5 o el 4, no ho sé, el que s'hagués valorat, però en tot cas va haver-hi una infrarrepresentació del que era la part pública, del que era el que haguéssim demanat, que és la defensa de l'interès públic a l'hora de poder gestionar aquest servei bàsic. I a més, com deia, es va fer sense concurs públic, mitjançant una adjudicació directa. I per tant, bàsicament el que veiem és que, em sento, perquè estic fent aquí amb els papers, perquè l'aire si no me'ls fa volar, el que ens trobem és que es fa una operació dissenyada, com deia, per blindar una sèrie de beneficis, una sèrie de reconeixement d'un negoci, en aquest cas una empresa privada que és Agbar i que feia molt de temps que operava a la nostra ciutat. Per això, què hem plantejat nosaltres? Només arribar a l'Ajuntament de Barcelona, però sobretot des del govern de l'àrea metropolitana, perquè qui té aquest 15% no és l'Ajuntament de Barcelona, és l'àrea metropolitana, és el govern de l'àrea metropolitana i per això era tan important que Barcelona estigués en el govern de l'àrea metropolitana i pogués incidir en les futures propostes que es desenvolupessin en relació a l'aigua. El que estem fent des dels dos espais és posar l'aigua i la defensa del dret humà al centre de les polítiques, a tots nivells. El primer pacte i l'acord que estem desenvolupant és una auditoria pública de com s'ha desenvolupat tota aquesta empresa, de com es va fer tot el procediment de constitució d'aquesta empresa. Per què? És evident que tenim informes, és evident que s'han fet moltes denúncies des dels moviments, però és evident que necessitem que l'administració, que un govern metropolità faci seva una auditoria que demostri que el procediment que s'ha dut a terme per fer aquesta empresa, aquesta constitució, no és el correcte, que no es va fer bé perquè no hi havia el concurs públic, perquè es va fer una adjudicació directa sense justificació, perquè a més les valoracions dels percentatges de constitució no eren els correctes, no representaven tot allò que des de l'administració aportàvem, com eren les canonades, com era el sanejament en alta, que té un valor molt alt, com deia abans. Per tant, això és el que estem desenvolupant ja de forma immediata. Després un altre paquet, que és un paquet clau, que és el de recuperar el control sobre la gestió. Abans la Cèlia feia referència a la importància de quan es va començar a París a plantejar la remunicipalització és perquè hi havia el debat de, home, estem perdent el control sobre la gestió, estem perdent la informació. Doncs el que estem començant a treballar és, mentre estem fent aquesta auditoria, ja és un desenvolupament de, en primer lloc, volem tota la informació, volem saber si s'està tallant l'aigua o no. Per tant, ja us dic algunes dades. Aquesta dada, per exemple, que us deia del 2011, és una dada que hem obtingut recentment, perquè fins ara no la teníem, però seguirem treballant per tenir tota la informació sobre les despeses, sobre les inversions, sobre tot el que fa efecte a aquesta empresa, però sobretot
el que us deia abans, no? Evitar que es produeixin a l'àrea metropolitana i a la ciutat de Barcelona més talls de subministraments. Fins ara existia una mena de protocol una mica enrevessat que no acabava de clarificar massa bé quins eren els recursos que tenien els ajuntaments per davant per poder fer front als talls de subministrament. L'estem revisant, el volem situar en el centre perquè, us ho deia, no volem 70.000, no volem tampoc 7.000, no volem un sol tall de subministrament a l'àrea metropolitana. I el que tampoc volem és caritat. El que no volem és que les empreses ens plantegin, perquè no hi hagi talls de subministrament, farem un fons de solidaritat amb el qual els serveis socials s'hi podran acollir. No volem caritat, no volem fons de solidaritat, volem unes tarifes justes. I aquesta és la segona qüestió que té molt a veure amb el control, amb la recuperació del control de la informació i de la gestió, que és la revisió de les tarifes. Fins ara el que es feia era una revisió de tarifes automàtica que produïa la pròpia empresa i que es desenvolupava sense cap tipus de control públic. Això, de forma bastant fàcil, entraven al Consell Metropolità i s'aprovava per consens. Doncs no. El que volem és revisar totes les despeses associades a aquestes tarifes, perquè no volem un augment de tarifes en base a determinats criteris que no són producte de la gestió del recurs, de la gestió de l'aigua, que són producte de despeses vinculades a la pròpia empresa, els beneficis del Consell d'Administració, el repartiment de beneficis entre els diferents socis de la pròpia empresa, etc. Perquè creiem i volem defensar que l'aigua no és ni pot ser un luxe i que el que hem de pagar amb l'aigua és el recurs, és l'ús del recurs, és el consum del recurs, no despeses, com deia, associades. Per tant, aquí estem fent tota una feinada perquè les tarifes del proper any, les tarifes del 2016, reflecteixin realment el preu de l'aigua. Res més, cap altra cosa. Un altre element que també creiem que és important és situar en el centre el reconeixement de la pluralitat existent en el marc de l'àrea metropolitana. Gràcies. Acabo ja. El reconeixement de la pluralitat que hi ha avui a l'àrea metropolitana, perquè a l'àrea hi ha diferents operadors que estan prestant serveis, algunes concessions que acaben recentment. Llavors, des del govern de l'àrea sí que volem donar cobertura a que moltes d'aquestes concessions que acaben es puguin reconvertir en gestió pública directa, i que puguem oferir tot el suport perquè aquests municipis en els que finalitza aquestes concessions properament es puguin sumar a aquesta defensa de la remunicipalització. És a dir, tots aquells ajuntaments que avui no estan dins de la xarxa de l'empresa mixta pròpiament puguin desenvolupar la seva pròpia empresa pública. I a més de donar cobertura a aquells ajuntaments, com és el cas del Prat de Llobregat, on ja fa molts anys que ja es desenvolupa una empresa pública i ja està gestionant l'aigua. Per tant, en definitiva, nosaltres el que estem fent és mirar en París, és mirar en Berlín, tantes i tantes ciutats que ja han apostat per la remunicipalització, tants i tants exemples que ens posen en evidència que la gestió pública i directa és la manera més justa socialment i ambientalment, és la manera més democràtica, és la manera també més barata de gestionar l'aigua. Abans, amb el cas de París, es posen en evidència aquests tres principis. Per tant, garantir el dret humà ha de passar per aquí. Nosaltres estem a dins d'aquest procés perquè jo crec que fa uns anys dèiem la remunicipalització és una tendència, doncs com deia també la Lídia, com diu la convocatòria d'aquest acte, és imparable. Barcelona i l'àrea metropolitana està en aquesta cursa imparable de recuperar la gestió directa de l'aigua. Gràcies. Disciplina de voto. Bueno, la verdad que hablar de agua es muy interesante, pero vamos a intentar hacer una especie de teatro de actos de por qué estamos donde estamos. Y tiene mucho que ver con la política. La política es la que nos ha llevado a un determinado modelo de privatización y la política es la que nos puede sacar de este modelo de privatización. Es decir, el eje del debate no es el hectómetro cúbico, no es el número de tuberías, sino es qué papel han tenido nuestros gobernantes. Macías Picabea, a finales del 19, reflexionaba sobre lo que era el Estado, y decía, pues este Estado
tiene dos bajas pasiones que le hacen moverse, y dice: tenemos gobernantes que no gestionan, sino que saquean, y tenemos gobernantes que no gobiernan, sino que dominan. El resultado ha sido un sistema hegemónico privado sin grandes reglas, sin un controlador, con contratos que favorecían al concesionario, a la multinacional, básicamente porque nuestros alcaldes en su saqueo lo que hacían era coger mucho dinero de un negocio seguro de este monopolio natural que era el agua, a través de lo que llamamos canon concesional, privatizaban por 25 años y con ese dinero pues hacían cualquier cosa que no tuviera nada que ver con el agua. Y además había que ponérselo muy atractivo a aquel que iba a invertir, por lo tanto no se establecían ni siquiera mecanismos de control al uso. Y así tenemos, por ejemplo, la última gran privatización del Estado, que fue Jerez. Jerez 3 veces se quedó desierta, la 4ª vez se adjudicó. Primero iban a hacer mixta, a 80 millones. El concesionario, nadie acudió al mercado. Realmente acabó 100% y por 80 millones, porque lo importante era llevarse los 80 millones. Y una ciudad superior a los 120.000 habitantes, hay una sola persona que es el encargado del control de la gran multinacional. Es decir, había que ponérselo muy fácil a la gran multinacional, porque lo que le importaba en este caso a la señora alcaldesa no era el agua, no era que hubiera eficacia o eficiencia o que el privado cumpliera, sino que el privado le financiara. Y con ese dinero, pues pagó un geyser, pagó parte de la deuda, hizo un convenio con la iglesia para restaurar dos iglesias, e incluso hubo un donativo de 50.000 euros para el Jerez Deportivo, que tiene la dudosa categoría de competir en 4ª división regional. Es decir, el teatro del agua es el teatro de un saqueo, de una historia de un saqueo. La historia del saqueo que provoca que el 53% del agua en nuestro país sea privada. La historia de un saqueo que dice que 9 millones de personas en el momento más crítico de la historia económica de este país tienen serios problemas para pagar el recibo del agua, que están preocupados cada vez que viene el recibo a ver si pueden pagarlo o a ver si no se le puede pagar. Que hay 300.000 hogares que han perdido el suministro y que han tenido que volver a pagar no solo la multa de tener que, las deudas de poder pidiéndole a los vecinos para que sus hijos se puedan duchar, sino que además han tenido que pagar el reenganche, es decir, los pobres pagan 2 veces el agua. Claro, en este teatro del saqueo la impunidad ha reinado. La impunidad ha reinado por todos es conocido ahora de que hay una relación muy clara entre agua y corrupción. Igual que hay relación entre entre corrupción y carreteras y entre aeropuertos y corrupción, es decir, todo lo que se ha tocado tiene un ala relacionada con el saqueo y con las arcas en bancos en Suiza, etcétera, etcétera. Y aquí tenemos 2 grandes casos importantes comprobados de corrupción y agua y privatización. Tenemos un caso muy importante que se llama caso Pokémon, que incluye a 49 municipios de Galicia y Asturias, donde están imputados alcaldes como el de Oviedo, Lugo, Santiago de Compostela, donde además la multinacional en su grado de impunidad, cuando tiene problemas, decide cambiarse de nombre, y Aquagés, que era la multinacional dependiente de Akbar, decide llamarse 8 nombres diferentes, porque diversificando el nombre se supone que diversifica el riesgo. Bueno, pues al parecer hay una jueza que ha hecho un sumario, que lo ha elevado a la Audiencia Nacional hace apenas 1 mes y medio, y que dice literalmente: Aquagés es una empresa ilícita. La semana pasada
vimos que había un 3% en este país que se destinaba a una fundación. No es casualidad que la empresa del 3% deje de dar donativos cuando no se le adjudica aquello que ella corresponde que le pertenece. Esa es la historia de este país, pero es la historia en Galicia, en Asturias, en Andalucía, en Cataluña, en Valencia, etcétera, etcétera. En este contexto también ha habido resistentes, y ahora me estoy mirando aquí a Jordi Miró. Jordi se ha pasado en Aguas del Prat gestionando, pues a veces en dificultades muy grandes, porque tenía que dar un equilibrio entre dar solvencia económica, de a un precio, el precio más barato de todo el área metropolitana, y dar a sus trabajadores un salario que él consideraba digno. Y en esas operaciones pues ha tenido que quebrar la cabeza desde la resistencia y desde la soledad, no apoyado por otro tipo de instituciones. Gracias a esa resistencia hemos conseguido replantear un nuevo modelo. Ahora mismo, encima de la mesa, todos los que estamos aquí, no hablamos ya de sistema público o sistema privado, hablamos de nuevo sistema público. Un nuevo sistema público que tiene que cumplir con determinados parámetros. Queremos un sistema que, por ejemplo, pague bien a sus trabajadores, que esté bien articulado con el empresariado local, que haya investigación y desarrollo con nuestras universidades, que haya democratización y participación, que no se produzcan cortes, que el agua no es una lata de sardinas, es un derecho humano, etcétera, etcétera. En ese modelo es el que estamos, y ese es el modelo que vamos a tener que exigir a través de nuestras empresas públicas, de la solvencia de nuestras empresas públicas y de la crítica de nuestra sociedad civil, el poder conseguir eso que denominamos el pacto social del agua, y al cual poco a poco se van sumando todo tipo de organizaciones, y va a permitir el nuevo cambio. Un nuevo cambio que sin duda va a permitir que 20 ciudades en 3 años vuelvan a manos públicas. Cuando consigamos ese cambio, no habrá 20. El porcentaje de lo público alcanzará posiblemente el 60%, y a partir de ahí crearemos un modelo solvente, un modelo donde los valores, no la economía, los valores sean el eje del debate. Bueno, y muchísimas gracias. Atlanta, Kuala Lumpur, Buenos Aires, Cochabamba, Stuttgart, Berlín, París, Arenys de Munt, Montornès del Vallès, Figaró. Sin duda todas estas son ciudades, solo algunas de ellas, que han remunicipalizado el agua en los últimos años. Como hemos visto en algunas de las ponencias, la remunicipalización es imparable. Y no solo acabamos aquí, hay muchos contratos de concesión que están a punto de terminar y a los que tenemos que seguir luchando. Yo soy miembro de la Taula del Aigua. En la Taula del Aigua nos encontramos en Terrassa, en algo que apareció, pues bueno, ya se sabía, pero nos formamos hace un par de años para luchar, para dignificar, asegurar la gestión pública del agua en Terrassa. ¿Qué pasa en Terrassa? En Terrassa hay una concesión, como en muchas otras ciudades, por Mina de Aguas de Terrassa. Es una concesión a 75 años, que se otorgó en la época franquista y que termina el 31 de diciembre del año que viene. Pero, ¿quién hay detrás de Mina de Aguas de Terrassa? Pues el de siempre, Aguas de Barcelona. Aguas de Barcelona, esa empresa que es el principal accionista de la mina de Terrassa, que como ha dicho Janet, pues estaba en situación irregular en Barcelona, se le otorgó un contrato totalmente opaco, está implicado en el caso Pokémon, también ha dado dinero a la Fundación de Convergencia, que también está bajo investigación. Así que los hechos hablan bastante por sí solos, ¿no? Nos encontramos realmente en un contexto en el que realmente hay que luchar fuertemente en la ciudad de Terrassa. Estamos luchando para hacer incidencia y sensibilización no solo a la ciudadanía, sino también a los partidos políticos, y generar un cambio de paradigma en la ciudad, algo que realmente después de 75 años parece mentira, ¿no? Pero realmente es la opción del cambio, la opción de ir a una municipalización del agua en Terrassa.
por ello hemos hecho diferentes acciones. A lo que también se hizo a nivel del Parlamento de Cataluña, en el Pacto Social del Agua, donde vinculamos en las elecciones municipales para aquellos partidos políticos que se alinearan a asegurar que si llegaban al poder municipalizarían el agua. Pues varios de ellos sí que la firmaron. Desgraciadamente pues no están en la oposición, no estamos en el gobierno y seguimos nuestra lucha. No lo vamos a dejar de hacer, pero me gustaría también volver otra vez un momento a Mina de Aguas de Terrassa para que la conozcamos un poco más, ¿no? Muchas veces hablan siempre, ¿no?, de lo que es gestión privada, gestión pública, esos beneplácitos de la gestión privada, ¿no? Y para poneros un ejemplo, la gestión del agua en Terrassa termina el año que viene. Pues eso que a veces se habla, ¿no?, de que hay control del ayuntamiento, de la municipalidad en la empresa privada, es completamente falso. El Ayuntamiento de Terrassa se vio obligado a hacer una auditoría para saber cómo estaba el estado de las infraestructuras, para ver cómo quedarían después de la municipalización. Eso tuvo un coste que pagamos entre todos. Podemos hablar también de la maximización de beneficios, ¿no?, que ya hemos ido comentando, ¿no? La mina de Terrassa pues anualmente genera 1 millón de euros de beneficios aproximadamente, más de un 15% de los costes no están asociados al agua, son directamente asociados, pues cuando hay una inversión ellos le hacen un cargo. Bueno, son una empresa privada, no es lo que ellos alegan, tener ese beneficio industrial que evidentemente pues como empresa pública nos podríamos ahorrar. ¿Qué más hablar también? Que también se ha comentado en esta mesa los cortes de agua, ¿no? Hemos visto que en Terrassa en los últimos años se ha incrementado en un 15% los procesos de corte de agua. Estamos hablando de alrededor de en los últimos años de 24.000 procesos de corte abiertos en la ciudad de Terrassa. Todavía no tenemos del todo claro cuántos son los cortes reales, pero hablamos de más de 4.000 cortes, y sí que es cierto que el ayuntamiento creó una tarifa social para todas aquellas familias que no pueden hacer frente a la factura del agua, poderla tener subvencionada. Pero, ¿cuál es la realidad? Pues que esta tarifa social, uno, está llegando poco, y dos, que uno debería pensar que la tarifa social, primero, que deberíamos en la gestión pública y todo salga del ciclo del agua y de la tarifa del agua, pero en este caso el 90% de la subvención de la tarifa que se hace a la gente que no puede pagar la factura por motivos económicos viene de servicios sociales y sale dinero del ayuntamiento. Es decir, el ayuntamiento, la ciudadanía de Terrassa paga para que la gente no se quede sin agua, y además el Aguas de Barcelona recibe el agua 2 veces. Realmente es un negocio redondo. Ayudamos, nos hacemos buena prensa porque después sacamos artículos en la prensa local diciendo lo buenos que somos, y encima todavía sacamos dinero de ello. Otro punto también, eficiencia. Pues simplemente lo voy a hacer a nivel catalán. Aguas de Barcelona, la mina de Terrassa, tiene una eficiencia, ellos mismos lo han comentado, es de un 75%. A nivel catalán, la media está entre un 85 y un 90% en las empresas públicas. Realmente estamos bastante lejos. ¿Y de dónde sale esta eficiencia, no? Porque a veces uno habla del factor eficiencia. Eficiencia se basa en todo el agua que se pierde, ¿no?, de la entrada y la salida. Pues significa que hay un 25% de agua que se pierde. ¿Y cómo es posible que se pierda el agua? Pues bueno, una de las explicaciones es sencilla. Es porque el 40% de las tuberías que hay en Terrassa todavía son de fibrocemento, de amianto. El amianto, que bueno, tampoco no es para asustar, no tiene problemas en el agua, pero el problema más grave que tiene es que las tuberías son frágiles y tienen mucha facilidad para romperse. Si se rompen, hay más averías, más fallos, más gente que se queda sin agua. Simplemente poniendo el caso de un ayuntamiento muy cercano, el ayuntamiento de Mataró, en lugar de un 40% de tuberías de fibrocemento, que poco a poco se van cambiando, pero si no hablamos de una gestión pública en largo plazo, es difícil de pensar, pues tenemos la gestión pública, la empresa pública de Aguas de Mataró, que tan solo tiene un 19% de tuberías de fibrocemento, y poco a poco, pues cada año las va cambiando. Después también hablábamos también comentaban en el caso de París, el incremento cesante de las tarifas. Pues en Terrassa el caso es exactamente el mismo, no ha sido diferente. Hemos tenido incrementos de tarifa entre un 6 y un 9% anual en los últimos años. Solo se frenó en el 2014 porque el ayuntamiento se opuso y consiguieron frenar la subida de tarifas. Pero es algo que, si os podéis imaginar, de 75 años, pues estos incrementos anuales, el incremento del agua pues ha subido bastante. Se ha comentado ya en la mesa, los servicios de agua
son un bien común, es un derecho humano que ha establecido Naciones Unidas. La sociedad civil ha apretado y se hizo esta iniciativa ciudadana europea para asegurar el derecho humano. Seguimos en ello, cada vez está más claro, y multitud de estudios, como en el libro que tenemos aquí, donde realmente se deja claro que la gestión pública, la empresa pública bien gestionada, da muchos mejores resultados que la gestión privada. Es que es lógico, nos podemos estar ahorrando el beneficio industrial, que no aporta nada, estamos hablando de un servicio básico. Estamos hablando incluso de ahorrarnos el impuesto de sociedades. Estamos hablando de muchos ahorros que como empresa privada es inviable y que evidentemente, o sea, una empresa privada tiene su lucro, pero no en el agua. Es un servicio básico el cual no podemos permitir. También a veces, no sé si a veces nos tratan de ignorantes, se habla del control público del agua. No se habla de gestión pública, habla del control público del agua. Control público del agua no es más que lo que ellos dicen, por ejemplo, en el caso de Tarrasa, me voy a referir al gobierno actual que habla de control público, que parece que quieran fomentar una concesión, una gestión mixta, que al final es una privatización encubierta, con un control público. Y que comentaba el compañero Luis, pues en la gran mayoría de ayuntamientos los recursos que hay para hacer de regulador, para vigilar que realmente esas tarifas, esa gestión del agua sea transparente, son nulos, con lo cual el control público es totalmente imposible. Y la única manera es que sea una empresa pública, que todo sea transparente, que se controle desde la sociedad civil, tengamos un control social, tengamos en cuenta factores medioambientales y así poder avanzar con una visión a largo plazo. Y bueno, por último comentar, así a nivel de las últimas acciones, sí que el ayuntamiento pues está comentando la posibilidad de hacer una consulta ciudadana para que la ciudadanía pueda opinar sobre si quiere o no una municipalización del servicio. Realmente es interesante hacer una consulta, pero claro, no podemos pensar en una consulta ciudadana cuando la información que se aporta no es la misma por un lado que por otro. Cuando realmente si se apuesta por un modelo privado, evidentemente nunca vamos la gente de la ciudad nunca va a tener la información suficiente. Con lo cual es muy importante realmente que toda la información se traslade. También pues desde la tabla del agua es lo que venimos haciendo y seguiremos haciendo para que el agua en Tarrasa el 1 de enero del 2017 sea pública. Molt bé, doncs merci a tothom, també em sumo a gràcies a tothom per haver vingut i bueno, ja es va fent fosc i ara ja obrirem la sala a tothom. S'han dit ja moltes de les coses que volia comentar, bàsicament si parlem de remunicipalització cal tenir clar que és perquè avui no estem en aquest escenari, estem en un escenari on la gestió de l'aigua a diferents escales es troba participada pel sector privat i que això, com ja s'ha vingut dient, té una sèrie d'impactes que considerem molt negatius. A nivell global, si veiem la participació privada en la gestió de l'aigua, veiem que ronda el 90%, a mesura que anem disminuint l'escala, aquests percentatges veiem com va creixent. A Europa tenim vora un 30% de gestió privada, a nivell de l'estat espanyol, ho deia el Lluís, estem sobre el 53%, a nivell d'aquí a Catalunya som desgraciadament líders en privatització de l'aigua i tenim un 84% de la població afectada per un model de gestió privada que a més és un model nefast. Comentava també el Cèsar moltes ciutats i països que estan seguint aquest procés de remunicipalització. Bàsicament l'anàlisi és compartit, partim d'una experiència en la qual les promeses del sector privat no s'han complert, hi ha hagut augments de tarifa per sobre del previst, no hi ha hagut les inversions que es creien, hi ha hagut opacitat, en fi, tota una sèrie de plagues d'Egipte que podríem anar descrivint, però que desgraciadament estan documentades a dia d'avui i que això encara continua passant. A Estats Units, per exemple, en els últims 6 anys, 17 milions de persones han tornat a veure com la gestió passava a ser pública. A Berlín, després d'un referèndum perquè ni tan sols el contracte era públic, s'ha remunicipalitzat el servei d'aigua. Recentment també a Jakarta s'ha cancel·lat la privatització més gran que hi ha hagut en tota la història i ara està a les mans de la població que això torni a ser públic, que per cert, això em recorda el cas d'Aigües Ter Llobregat, que hi ha una sentència judicial que diu que el concurs no és vàlid i per tant la pilota ara està a la taulada de la Generalitat i pot decidir tornar a mans públiques i això és una reivindicació que fa temps que estem posant sobre la taula, que la posarem ara i la posarem el 28 de setembre, surti qui surti. I tot això ho veiem en un context
on, a pesar de tot, les grans polítiques segueixen empenyent cap a una direcció de privatització, no? La famosa troika europea que ara tenim amb el Banc Central Europeu, el Fons Monetari Internacional, la Comissió Europea, doncs veurem quin cas fan aquest clam de 2 milions de persones que diuen l'aigua és un dret humà i ha de quedar fora de les lleis del mercat, fora del TIP i fora dels acords comercials que s'estan negociant. Llavors aquest procés és un procés que s'està donant aquí. Com comentava, a nivell català doncs, tenim una situació que és bastant dramàtica. A nivell de dades o d'anàlisis, inclús podem comptar amb informes oficials, vull que no sempre són els 4 hippies els que miren què passa. El Tribunal de Comptes espanyol, en el seu informe de 2011, arriba a la conclusió que la gestió privada és un 22% més cara que la pública en municipis petits i mitjans. En grans ciutats nosaltres hem calculat que aquest percentatge és un 25% més car, a pesar de que la inversió és menor. A Barcelona i àrea metropolitana, els municipis que estem abastits per Agbar, estem pagant el doble que municipis veïns amb gestió pública, com són el Prat o Barberà, i nosaltres, ja abans de que hi haguessin aquestes dades, hi ha una infografia aquí sobre la taula que ho explica, calculem que més de la meitat del que estem pagant avui en dia en aigua són costos il·legítims, i tots aquests impactes que tenim tant a Barcelona com a nivell català d'aquest model privat són nefastos. A pesar de la falta de dades, fins on hem pogut saber, només l'any passat 120.000 persones a Catalunya es van quedar sense aigua per motius econòmics, i això és inacceptable. I trobem diferències en funció del tipus de model. Mentre que el 75% dels municipis que tenien gestió privada feien talls d'aigua, quan parlem de municipis en gestió pública, aquest percentatge es redueix al 8%. I evidentment hem d'arribar al 0%, no podem acceptar que hi hagi cap tall d'aigua per motius econòmics, però sí que veiem que hi ha diferències en el model de gestió i en quina és la prioritat que es posa per davant de tot a l'hora de prestar aquest servei. Tots aquests anàlisis, com deia, doncs, porten a la reflexió no política, que això és molt interessant, no és només reflexió política, sinó pràctica, que el sector privat no pot oferir aquest servei, i s'inicia aquesta onada de remunicipalitzacions a Catalunya que d'alguna manera s'afegeix a l'onada estatal, europea i internacional que s'està donant. S'ha comentat, hi ha el Figaró, hi ha Arenys de Munt, Montornès del Vallès, la Granada, Foixà, Alfés, hi ha més municipis i hi ha també molts municipis que estan venint. Tenim Terrassa, que el César ens ha explicat l'exemple, tenim Ripollet, que acaba l'any que ve, Sant Cugat acaba el 2017, Torelló acaba el 2018, el govern està molt emprenyat també amb tot el que està passant, Martorelles està en procés de remunicipalització, Vallromanes, Collbató, Massanes, és a dir, tenim tot un conjunt de municipis repartits per tot el territori que evidentment no surten a les notícies, però que s'està estenent aquesta reflexió de dir el sector privat no ens està donant la resposta que nosaltres volíem. I ja per acabar, l'últim element que volia introduir és quin és el sector privat que tenim avui en Catalunya. Ja he comentat que és un sector bàsicament privat, però no només això, sinó que és una única empresa la que tenim operant a casa nostra. Pràcticament totes les concessions que tenim d'empreses privades, Barcelona, Terrassa, Sabadell, Girona, Tarragona, etc., estan en mans d'una única empresa, que és la que té la torre a la plaça de les Glòries, que ara hi volen fer un hotel. Agbar, que és de capital 100% francès, de la multinacional Suez, als últims 10 anys ha tingut més de 2.000 milions d'euros en beneficis a través dels 25 països en els quals opera i que país a país, ciutadà a ciutadà, factura a factura, va recollint tots aquests beneficis. Ho deia també el Lluís, té el dubtós honor de ser la principal donant, en aquest cas de la Fundació de Convergència. No oblidem que Agbar porta 150 anys gestionant l'aigua aquí a Barcelona i això també és una anomalia, una empresa que ininterrompudament ha vingut prestant el servei a casa nostra, per tant aquí també podem entendre tota la trama d'interessos i portes giratòries que hi ha al darrere, començant pel propi president d'Agbar, el senyor Àngel Simón, que venia de ser el responsable a l'àrea metropolitana, que llavors tenia un altre nom, en temes d'aigua. No només això, Agbar evidentment ha fet acords amb federacions d'alcaldes de tot l'estat per tal d'ensenyar-los com comunicar els avantatges de la privatització. La Fundació Agbar té acords amb el Consell General del Poder Judicial per fer formacions dels jutges en matèries d'aigua i llavors tota la jurisprudència que es va quedant. Agbar té màsters en exclusiva amb les universitats en temes d'aigua, amb la qual podem imaginar tot el personal especialista que avui dia surt de casa nostra, quin sector públic construeix
construirà si el bagatge que té ve donat pels interessos d'una empresa privada i, per tant, quan parlem de remunicipalització també estem parlant d'això, estem parlant de quin servei públic volem crear, quin servei públic és democràtic i avui en dia en mans de qui està aquest servei públic. Merci. Muy. Hi ha micròfon per passar? I on està? No és este? Aquest? Aquest? Doncs res, gràcies als ponents i a les persones que han participat a la taula. Obrim torn de paraules. Si us plau, hi haurà un micròfon que anirà rondant per aquí. Si podeu aixecar la mà, us ho agraïm. Agafarem 5 torns, donarem paraula a la taula i tornarem a donar-vos paraula a vosaltres. Val. ¿Ya? ¿Se sent? Hola, buenas nit. Hola, buenas noches. Yo soy el Jordi Miró. He estado 20 años gerente de una empresa pública, Aguas del Prat, y no puedo estar en desacuerdo en ningún momento con los elementos que se han puesto encima de la mesa por parte de todos los ponentes, prácticamente sin ninguna duda. Pero tengo una pregunta, porque muchas veces se utilizan conceptos y se hacen definiciones que luego quedan muy bien dichas, pero luego no hay Dios que las ponga en marcha. Después de muchos años de gestión, después de intentar mantener unos costos por debajo del entorno metropolitano, después de mantener unos niveles salariales dignos, todo eso significa unos costos. El Consejo de Administración de Aguas del Prat no cobra a nadie. Y los técnicos y directivos son los que del entorno público han cobrado siempre menos. Dicho todo esto, sale un precio por metro cúbico de agua, con un 80% de rendimiento. Cuidado, no nos equivoquemos. Bien, dicho todo esto, quien no paga el agua, ¿qué se hace? O bien definimos claramente que el entorno público, ya sea el municipio responsable del abastecimiento de aquella ciudad o de aquel entorno, se dota de unos medios determinados para buscar solución a ese problema, o bien la propia empresa debe asumir ese sobrecosto. Bien, muy bien. Este señor paga el agua, es el vecino del cuarto primera, el del cuarto segunda no la paga. Por problemas determinados, ¿de acuerdo? Sí, por problemas determinados, por problemas determinados de todo un proceso de paro, todo un proceso social. Bien, todo eso se ha tenido en cuenta en unas tarifas sociales. Pero llega un momento determinado en que hay alguien que no paga el agua. Yo querría saber eso, cómo lo solucionamos. Porque realmente se puede hablar mucho, pero la realidad luego es que o bien los costos suben y por tanto repercuten en las tarifas, o bien eso sale de los entornos municipales que con una gestión social, de una manera o de otra, las dos cosas las paga el ciudadano. Por tanto, a ver si eso no... Es que varios ya habéis dicho esas cosas y eso, para mí, que como ya estoy jubilado, a ver si nos entendemos, pero muchos lo habéis dicho y eso no está bien. O sea, todo lo otro está bien, pero eso se ha de trabajar un poquito más y se ha de decir un poquito mejor. Gracias y perdonad.
Gracias. Yo hablaré en castellano. Pues en primer lugar quería agradecer este esfuerzo. Creo que es súper importante el estar hablando de temas tan claves, tan estratégicos para nuestra supervivencia, como es el agua, en una plaza, ¿no? Y con esta red de actores que están defendiendo ese derecho, ¿no? Entonces, agradecer este esfuerzo en primer lugar. Luego tengo una preocupación. Aquí en Cataluña, Estado español, en Europa, hay una campaña fuerte que pretende oponerse al Tratado de Libre Comercio entre Estados Unidos y la Unión Europea, también a TISA, ¿no? Este acuerdo de liberalización de los servicios. Y claro, esos esfuerzos, ¿cómo se conjugan con la defensa del agua? Si remunicipalizamos el agua, si defendemos el agua, etcétera, y se firma TISA y se firma el TTIP, ¿hasta qué punto nos encontramos limitados? Eso es una duda que tengo. Yo te la respondo, si miras. Soy Renato de Italia, del Foro Italiano de los Movimientos por el Agua. Es un agradecimiento a este proceso que ha empezado de mucho tiempo también acá. Solo le podemos decir que la cosa más importante es la participación ciudadana. Una empresa pública sin participación ciudadana se queda a la propiedad. Y si queremos un público diferente, no podemos hablar solo de propiedad pública, que ya es una precondición, es que sea pública verdaderamente, en que la gente pueda determinar, en que el poder local pueda determinar. Por ejemplo, en Nápoles nosotros tenemos la única ciudad italiana donde se gestiona el agua, no solo públicamente porque es de propiedad pública, pero también porque bajo el derecho público y porque hay un consejo donde están la gente, los ciudadanos y también un centro de control del directivo que gestiona el agua, para evitar que haya burocratización y cosas de este tipo. El domingo próximo haremos una asamblea de todas las alcaldías que en Italia trabajan por la municipalización, y por eso que le digo que le doy felicitaciones por este proceso y sobre todo felicitaciones porque han elegido de hacer la cosa en una plaza. Gracias. Hola, sí, mira, tenía dos preguntas. Una, si la Suez, la Akbar, paga impuesto, porque bueno, soy francés y en general las multinacionales francesas no pagan impuestos, logran evadir o optimizar los impuestos en los países donde van. Y otra pregunta, en Francia una de las estafas fuertes es, que se mencionó así, si entendí bien, me corrigen, es que lo público, el ayuntamiento hace provisiones para hacer inversión, porque la privada dice, necesito invertir en la red, en la producción, en el tratamiento, no sé qué. Y no hacen, cogen el dinero y no hacen la inversión. Aquí funciona igual, no se ha hablado mucho, o si me puede explicar, y cómo se identifica las estafas, porque son realmente estafas gorditas en Francia, por lo menos donde ha nacido el movimiento de privatización, ¿no? A veure, el que jo volia dir, la companya ja ho ha dit una mica, o sigui, perquè heu comentat que l'aigua havia de sortir del TTIP, però no és que l'aigua hagi de sortir del TTIP, és que Europa no ha d'acceptar el TTIP, que no és el mateix, exactament, ¿vale? Doncs, si us sembla, passam la paraula en exponents. Janet, si vol? O pel Muit, sí. Sí, pel Muit. Cèlia, Sergio? As you want. Okay. Okay, so quickly, I want to answer on the price and the public efficiency and financial, taking the very concrete example of Paris. In France, we have a strong principle that say water pays water, meaning with the water bill of the people, you have to pay all the cost of the water system. Maybe you want to... Quiero responder la cuestión de la eficiencia, sobre todo. En Francia hay un principio importante, legal, que dice que el agua tiene que pagar al agua. O sea, nada de toros ni cosas por esto. And so we are paying
the salaries to the people, and I have to tell you, unions are really good in France, so they have good salaries in Haute-Paris. The charges with energy and all that kind of stuff, and all the investment on the network, that's for the cost. And then you have what comes in Haute-Paris that is done by the price. And then the idea is to have the price at the right level. And actually the right level means organizing equal access, organizing solidarity, but also to ensure cost of producing water, which means I think water doesn't have a price but still have a cost today. So that is how we decided the level of the price. And I have to say today Haute-Paris makes still a profit, even with having a lower price and all the charges we have of 15 million euros a year. So you cannot say public cannot organize that. But I just want to make a bet, or do you want to translate first? Así que, bueno, nuestros costes, en el capítulo costes tenemos los salarios, y a nivel salarial, bien, los sindicatos han conseguido unos niveles bastante elevados, las cuestiones de energía, etcétera, y la inversión. Y por el otro lado solo tenemos la entrada de lo que sería la tarifa. Hemos conseguido que los costes y la entrada de los ingresos se equiparen con la reducción, y aún así podemos y llegamos a tener medidas de solidaridad de pago para los que no pueden pagar, o sea, para evitar los recortes, y un beneficio de 15 millones de euros. O sea, que hemos de 50 millones de euros. And I have to precise, the price in Paris is one of on the low prices in France. But I have to say but in the next year we're going to have a real fight against prices, because I think this is not to the citizens to pay. In the water bill, some prices it doesn't have to pay. I'm thinking, for example, I told you we're working with farmers. Normally we should have sources, pure sources, and go to the tap. Now we have to pay lots of money to pay depollution because of the chemicals in the tap, in the sources of the water. Maybe tomorrow European Union is going to tell me France is going to have a fine because we don't have ensure the water directive and having good water underground resources. And as the state is not going to pay, or the Paris is going to pay. So that's not normal, and that's going to be all other fights for the next years. The citizens in the water bills cannot pay also for the pollution and all that kind of stuff. Y añado que en París tenemos uno de los precios más bajos en Francia. Pero un tema importante, una lucha que va a venir en los próximos años, es que los ciudadanos no pueden pagar, no pueden cubrir todos los costes de la operación, ¿no? Por ejemplo, tenemos mucha polución, lo que hablaba antes de los agricultores, y una de las cuestiones que puede llegar es que, por ejemplo, la Unión Europea nos diga que no tenemos un nivel de polución demasiado grande. Evidentemente, este tipo de condenas no va a ser el Estado francés que las va a cubrir, va a ser en última instancia la empresa y o el ciudadano. O sea que estamos en un trabajo a largo plazo, en una lucha para cambiar la lógica, para que no sea solo el ciudadano el que cubra los costes de llevar la operación. Sí, jo en relació a al que explicava, el que preguntava el Jordi, no? La referència que feia. Jo crec que... Molt bé, ara si vols fem la ronda i després... Però jo crec que quan tu plantejaves qui paga en el cas d'aquesta situació, que és una situació molt concreta, jo crec que s'han de distingir dos punts de partida, empresa pública, empresa privada. O sigui, jo, per exemple, quan parlava del tema dels talls de subministrament, estem parlant que avui sabem que hi ha dins de la tarifa molts costos associats, en el cas de Barcelona o en el cas de l'empresa mixta, que no són en relació al que tu explicaves en el cas de l'empresa pública. Per tant, diferenciar empresa privada, empresa pública, que ja sabem que ja hi ha un esforç, que ja hi ha tota l'exclusió d'una sèrie de despeses. Però després també diferenciar, perquè tu semblava que ho barrejaves tot, és a dir, hi ha casos de vulnerabilitat social. Aquí no es tracta d'enviar el missatge de dir qui no vol pagar l'aigua, que no pagui l'aigua. No, no estem parlant d'això. Estem parlant de la gent que no pot pagar l'aigua. És diferent no voler a no poder. I per tant, quan tu no pots pagar l'aigua, igual que quan tu no pots pagar l'alimentació, igual que tu no pots pagar l'habitatge, hi ha uns serveis socials, hi ha una resposta per part de l'administració que t'acompanya en relació. Per tant, tant de bo avui el problema a Barcelona fos que tenim una empresa pública i que hem de pensar com cobrim
les despeses que generen els talls de subministrament d'aquelles famílies que estan en una situació de vulnerabilitat. Tant de bo aquest fos el problema avui de Barcelona. Jo em vejo, en aquest cas, a l'Ajuntament del Prat, que té aquest problema, però en el cas de Barcelona, Barcelona ja es gasta més de 600.000 euros pagant talls de subministrament, o l'àrea metropolitana de Barcelona té una partida de 5 milions d'euros per pagar talls de subministrament. Però en aquest cas estem cobrint els beneficis d'unes determinades empreses. Per això dic que cal diferenciar. En l'altre cas, evidentment, hem d'intentar fer molts esforços, però jo defenso que en última instància l'administració, els impostos, estan per redistribuir-se. Després podem parlar de progressivitat, també, en determinats consums. Aquí la progressivitat ambiental, és a dir, si tu tens una piscina, és el que hem parlat moltes vegades, no? Si tu consumeixes més aigua i la pots pagar, l'has de pagar, no? Evidentment. Per tant, jo crec que aquí han d'haver-hi dos nivells, la tarifa ambiental, la tarifa social, i després qui no pot pagar amb la tarifa, ni la tarifa social, el que no farà és quedar-se sense accés. O sigui, aquest és el dret humà i això és el que han de garantir les administracions públiques. I per no treure més temps, en relació al que comentava el company sobre las inversiones en mantenimiento, todo lo que hacen, ¿no?, las empresas, esto es un tema que, por ejemplo, en Barcelona y en el área metropolitana tenemos que revisar, ¿no? Saber exactamente todos aquellos compromisos en los que, ¿no?, la empresa privada se había responsabilizado a hacer una serie de mejoras en tuberías, etcétera, etcétera, y no sabemos en instalaciones, no sabemos la situación exacta de estas inversiones y es clave también para ver cuáles son estos gastos, estos costes que se nos están aplicando en tarifa y que después realmente no se están ejecutando en relación a beneficios de la propia infraestructura. Bueno, el Jordi es que en malaje. Jordi, no hagas trampa. Él fue uno de los primeros que regularizó el asunto, es decir, consciente de la situación que se estaba viniendo encima en una época de crisis, en un contexto de área metropolitana de Barcelona, pues se dio cuenta de que un X porcentaje de personas de su municipio que hasta ese momento estaban pagando, pues exactamente un 9%, pues necesitaban una solución y no valía con actitudes caritativas ni actitudes no sostenibles económicamente. Por eso él fue uno de los primeros que creó un decreto interno de regularización de esa situación. El común tiene un problema generalmente, el gorrón es el que suele romper el juego, ¿no? Como tú hiciste, lo que se trataba era de ayudar a aquel que los servicios sociales pues determinaban que esta persona estaba en riesgo real de vulnerabilidad, con lo cual excluía al gorrón, que de alguna manera era el que iba a socavar los cimientos de un sistema solidario, ¿no? La base. También nosotros, los operadores públicos, hemos adoptado el lenguaje del mínimo vital, es decir, si un ciudadano medio, persona día, está en los 150 litros, nosotros vamos a hacer de 80 a 100 litros, que nos parece ya una vida digna de garantía, y a partir de ahí pues el agua no deja de cortarse, pero sí se le baja la presión, etcétera, etcétera, de tal manera que se establecen también mecanismos sostenibles desde una óptica ecológica, ¿no?, que también es la lógica del futuro, ¿no? Con lo cual yo creo que hemos conseguido, Jordi, tener, gracias a la necesidad, pues un debate, y ese debate lo hemos sabido resolver las empresas públicas gracias a unos reglamentos. Yo ya te invito a lo que llamamos la mochila social. Hemos logrado ya tener un sistema completamente reglado donde dice las vías de apremio, se contemplan ya no solo una solución sino varias soluciones, y además estamos intentando que en muchos sitios donde el reglamento de suministro domiciliario impedía darle agua a la gente porque no tenía un contrato de propiedad o un alquiler de propiedad, pero que sin embargo tenía la tubería debajo de su casa, pues darle agua. ¿Cómo? Pues desvinculando la noción de vivienda a la noción de agua y ponerla bajo la noción de censo, que parece lógico, con lo cual ya también estamos amoldándonos a una realidad social de cobertura universal, que es lo que el mandato de Naciones Unidas nos ha pedido. Con lo cual yo creo que estamos avanzando entre todos, gracias a estos señores de la sociedad civil que han empujado mucho.
que también tienen su mérito y su papel en esta situación, y a políticos sensibles y entre todos llegamos a tener ahora mismo un modelo público 2.0 que es el que tenemos que avanzar, más sostenible, más social, más justo, un modelo que no solo se preocupa por la economía, sino que se ocupa de valores. Y yo creo que es el modelo que dentro de poco se va a consolidar gracias también a la nueva política. Y tenemos un reto dentro de unos meses. Vamos a votar aquellos que consideren que el agua es un derecho humano universal. Para mí eso es una prioridad, mi voto. Por eso. Yo iba en ese sentido. Bueno, jo no tinc grans respostes perquè les preguntes eren interessants, però no ho tinc clar. En tot cas, el tema del TIP, el TISA, acords comercials que comentaves, és cert que en aigua no està clar encara el TIP quin paper hi jugarà, com hi figurarà, però evidentment nosaltres ens sumem a l'oposició frontal al TIP en la seva globalitat, perquè entenem que això soscava la democràcia. No? L'enllaç amb l'aigua, estava pensant, té moltes característiques. Una d'elles és que l'aigua ens lliga amb allò més vital. Som un 70% d'aigua, amb l'aigua no pots viure més de 3 dies, per tant l'aigua és un element vital i que ens crea un vincle molt directe amb aquesta qüestió. I no només això, sinó que el servei d'aigua és un servei local, és un servei de prestació municipal, és un servei en el qual el primer nivell administratiu, que és el municipi, és el responsable. Per tant, nosaltres sempre hem defensat que en termes de democratització, la remunicipalització de l'aigua té un impacte molt important, perquè des del moment en què el municipi gestiona l'aigua, és el municipi l'organisme més proper a la ciutadania al qual cal apropar-se. Llavors, jo d'alguna manera sí que visualitzava com aquestes dues línies, la línia, si es vol, més frontista, més resistència, de dir no al TIP sota cap concepte, no podem permetre això, i al mateix temps aquesta construcció de salvaguardes, d'alternatives, que és la remunicipalització de l'aigua a través d'un model més democràtic en el qual es creïn, diguem-ne, més resiliències als atacs que puguin venir des d'estructures superiors, europees, estatals, internacionals o d'aquest estil. I sobre la pregunta si Agbar paga impostos, és una bona pregunta i la veritat és que no tinc la resposta, però sí que hi ha un parell d'elements que com a mínim són notoris. Fins fa 4 dies en l'accionariat d'Agbar hi havia la Caixa, que va sortir d'Agbar i ara la Caixa ha entrat a Suez, és el segon accionista de Suez. Les maniobres financeres de la Caixa no són del tot conegudes, però sí que fan bastanta pudor, i llavors per aquí doncs, hi ha una primera, no sé si dir-ne sospita, però sí que és veritat que en termes de transparència fiscal segurament hi hauria molt camí per recórrer. I el segon element no està tant a veure en pagar impostos, però sí en pagar les factures que li arriben. Aigües de Barcelona va perdre el concurs de privatització d'Aigües Ter Llobregat davant d'Acciona, aquest concurs que ara està impugnat a la justícia i que esperem que torni a ser públic, però evidentment es va quedar de braços plegats i a més de moure els fils a nivell judicial i polític, va decidir que no li pagaria l'aigua que li comprava a la nova Aigües Ter Llobregat, que estava en mans de la seva competidora que se l'havia quedat, que en aquest cas era Acciona. Així que va iniciar una acció de desobediència en la qual Aigües de Barcelona no pagava l'aigua que comprava a aquesta empresa. Val a dir que aquí se'ns van avançar, i nosaltres en algun moment també hem plantejat, si un jutge diu que el preu de l'aigua és il·legítim, el legítim és no pagar-lo, no pagar la factura de l'aigua. Aigües de Barcelona aquesta reflexió la té més que assumida i quan decideix que no ha de pagar una factura que li arriba, no paga. Hola, volia una mica completar la informació que demanava en Jordi i explicar a tothom que està aquí aquest tema dels tacs energètics. Sabreu que el Parlament de Catalunya l'última llei que va aprovar va ser la iniciativa legislativa popular sobre emergència habitacional i pobresa energètica. Va ser una iniciativa promoguda per la PA. Us llegiré molt ràpidament que diu
per les mesures d'evitar la pobresa energètica, perdó, i per l'Observatori i l'Aliança, tots, val. Però ho dic per aclarir-ho amb en Jordi. Com està ara? Les administracions públiques han de garantir el dret d'accés al subministrament bàsic d'aigua potable, gas i electricitat a les persones i unitats familiars en situació de risc d'exclusió residencial. La llei defineix perfectament qui està en risc d'exclusió. Aquell que cobri menys de 2 vegades no el salari mínim, sinó l'índex social, etc. I així és tot un esglaonat. Com ho ha de fer? Per una part, no oblidem tampoc que amb les modificacions que s'han anat introduint cada any a la llei d'acompanyament dels pressupostos, ja es defineix un tram social, allò que hem dit, del consum social de l'aigua. Els 100 metres cúbics han de tenir una tarifa inferior a la mitjana. Aquest és el tram social. A partir d'aquí... Perdó? 100 litres. Sí, porque 100 metros cúbics... 100 litres, perdó. 100 litres. 100 litres diaris, no 100 metres cúbics. Llavors, diu, s'ha d'establir com a principi de precaució un protocol obligat de comunicació als serveis socials i d'intervenció d'aquests serveis previs a la concessió dels ajuts per evitar els tacs de subministrament en els casos d'impagament per manca de recursos econòmics de la família afectada. Les administracions públiques han d'establir acords i convenis amb les companyies de subministrament d'aigua potable, gas i electricitat per garantir que concedeixin ajuts, és a dir, que ells també participin, a fons perdut a les persones i unitats familiars en situació de risc o exclusió residencial, o els hi apliquin descomptes molt notables en el cost del consum mínim, és a dir, que facin descomptes sobre el consum, perquè s'apliqui el principi de precaució quan l'empresa, i això ho ha de saber tothom, quan l'empresa subministradora hagi de fer un tac de subministrament, ha de sol·licitar prèviament un informe als serveis socials municipals per determinar si aquella persona o la família es troba en situació de risc d'exclusió residencial. Per tant, no poden anar a tancar si no tenen un informe dels serveis socials. En cas que es compleixin els requisits, s'ha de garantir el subministrament bàsic d'acord amb el que s'ha dit anteriorment. I per últim, l'empresa subministradora ha d'informar, quan avisa la gent que li poden tancar l'aigua, li ha d'explicar que té dret a acollir-se a les ajudes de la pobresa energètica. Em sembla que és un cercle que es comença a tancar bastant clar per evitar abusos i per fer que les empreses també hi participin, l'aigua paga l'aigua i, per què no, això que se'n diu la responsabilitat social corporativa, doncs les empreses públiques i les privades que gestionen un servei públic han de també assumir aquesta part. I si no, hi ha els serveis socials a darrere.